Benvolguts senyors, senyores, nins i nines, el meu nom és Wolfgang Amadeus Mozart. Sé que és una mica difícil de pronunciar, però això realment això no importa gaire. El que importa és que vostès coneguin aquesta història, la flauta màgica. Quan Napoleó va néixer, els seus pares ja sabien que no era princesa qualsevol. Els déus tenien una petita sorpresa per a ella, convertir-la en la gran reina del dia i de la nit. Li van regalar una medalla solar que la convertiria en la persona més poderosa de l'univers. Però això passaria el dia que compligués 18 anys. I avui falten només 2 dies per al 18è aniversari de la família. Què creus que passarà? Filla meva, per què llegeixes tant? Ai, mama, deixa'm. M'agrada llegir. Mira, estic llegint Ciutats de paper. No em ragis, Pamina. Crec que hauries de provar-ho, mare. És com veure un altre món. Pots viatjar fins a l'infinit i més enllà. És com... Un altre món, un altre món. Tu sí que veus un altre món, en el món dels despistats profuns. Val, mare, que també t'estim. Si és que estava més que rentat. Aquests relats han reptat la Pamina i tenen la medalla solar. Falten només 2 dies per al 18è aniversari de la Pamina. I no sabem quines mans ha caigut la medalla. Que bosc tan bonic on viu la reina de la nit. Quants arbres, quines floretes. Hola, un pou. Eco! Estic gravant. Quina meravella. Els musols canten, el vent acaricia les floretes, les papaones ballen al son de la natura. Una bèstia que vol menjar vi. Ah! No te traguis, la bèstia! Pues mataré! Que no te traguis, t'he dit! Que no te traguis! No! Oh, Déu meu, aquest és el meu final. Un pobre príncep que acabarà devorat per una sarrantana gegant. Que t'he dit que no te traguis! Que no te traguis! Mala bèstia! Que no te traguis! Et mataré!
em quedo i vosaltres hi aneu. I si anant totes tres, que sou tan cansades... A mi em sembla que m'hauria de quedar jo. Basta, gelant les tres i s'acaba la discussió. Basta. No. Bèstia, no t'atraquis! No, et mataré! No! Ah! Però què ha passat aquí? Però si està morta. No sé, estic sola. Sí, l'he matat jo, a les meves pròpies mans. T'he salvat la vida quan aquesta criatura està a punt de devorar. Papareno! Papareno, què és això que estàs dient? Que estic dient, Papareno? Has dit que tu has matat a la bèstia. No seràs gent de mentida, Papareno. Ets un mentider. Per favor, Tamino, tu saps que jo l'he matada. Príncep, tot el que diu és mentira. Nosaltres t'hem salvat aquesta bèstia. Papareno, avui et pagarem d'una manera diferent. Ens ensenyem què tens ahir. Ah, i la reina avui no et dona pa, així que aquí tens unes quantes pedres per dinar. Però per què sou tan dolenta de mi? Ah, i també t'he pres la boca amb aquesta freda que és silenci. Així ens asseguraré que no m'estic mentint. La reina de la nit... Patacais! La reina de la nit està molt emocionada perquè creu que vostè és el príncep adequat per salvar la seva vida. Uf, qué piconazo. Mira, Papareno. No había visto
necessitem que vagis al temple a rescatar-la i portar-la a la seva mare. Què et sembla? Que li diem a la reina? Ostres, estaria encantat d'ajudar aquesta hermosa dama i casar-me amb ella, però no sé si seré capaç. La reina et donaria aquesta flauta màgica. Ella t'ajudaria quan estiguis en problema. Però no conec el bosc, no sé si seré capaç. Ell t'ajudarà, coneix a la perfecció aquest bosc. A canvi li llevaré la cadena del silenci. Què opines, papa? Gràcies. Però per a mi no teniu una flauta d'aquestes. La reina té per a tu aquesta capsa musical. T'ajudarà quan estiguis en perill. Hola, que xula. La puc tocar? Sí? Adiós, como por testigo, que no... Però que veuen els meus ulls? He trobat el temple del sol. On tinc aquests malvats? Segur que és allà dalt de la torre. Però, si m'he descansat un poc... Oh! ¡Qué apeste! Qui és aquest Sarastro? Per què s'ha estat contaminant? El que sí sabem és que aquests dos bananes són els únics que la poden salvar. Però entre nosaltres, en papaguero que raro. No sé si són els més indicats per a aquesta missió. Apesta. Va, casa Sancho, som-hi a qualsevol príncep que puguis trobar, soc el que necessites, camina. Mai em casaré amb tu, llets, abans de seguir una relata peluda. Vinga, sona un petó la meva preciosa gata que tinc aquí. No, deixa'm en pau, no em toquis. Què fas? He dit que seràs un poquet machote, i t'asseguro que ho faràs. Vaig a buscar un sitio per fer la guerra. On som? Estic
Era el dimoni! Era el dimoni! Daniel, s'ha vist un altre goig. No, la teva mare m'ha enviat a rescatar-te. A rescatar-me? Tu? Tot sol? No, he vingut amb un príncep que es diu Tamendo. L'únic que sé és que és molt valent i molt guapo. Guapo? Guapo tipo bon estatus? O guapo guapo? A veure, no et puc assegurar que arribi tan bé com jo, però està bastant bé. Perdona, havies dit que venies a rescatar-me. Sí, per aquí. És ell, ha trobat el temple del malvat Sarastro. Estic desitjant conèixer en Tamino. Estàs a puntíssim. Tamino, et queda molt per arribar? Que raro, fa estona que no sent la flauta. Hola. Que us passeu bé? Soldats! Agafeu-los! Volíeu escapar, I pensava que seria tan fàcil. Últimes paraules, senzillera, abans de desaparèixer d'aquest món? Sí, m'agradaria tocar una petita melodia a la meva casa musical. Si vostè volgués, clar. Una melodia. La teva última voluntat? Endavant, ocellaire. Tardarà molt. No ho sé. No funciona! Marina, deixa-ho estar. Ho tens que tocar, a veure si funciona, perquè una mica desapareixes ja. Així que... Marino. Ai, és que no funciona! Deixa'm la provar jo. No sé. I aquest te venia a rescatar. Què tens? Papareno. No, espera! Tardes massa.
estat com una reina, però amb unes estàtues. Està molt espantada. Pensava que em mataria si no em casava amb ell. Ha estat un mal son. Amb unes tates, el meu fill de l'alumne, això és impossible. Perdona, senyor Sarastre, que em fiqui, però tot el que diu és veritat. Jo ho he escoltat amb les meves pròpies orelles. Poca vergonya. Soldats, capturem unes tates ara mateix. Sí, senyor. Senyor Sarastre, què ha fet? Senyor, he trobat aquesta maleta al temple. Vosaltres intenteu escapar! Poca vergonya. Cap de suro, cul d'olla, caganer, pelacanyes, cagabastúries, roc! Senyor, que es troba bé? Soldats, com pressionem unes tates ara mateix? Que no t'has dit el sort. Per què? Per què? Per què? No escoltes, que jo estic més perdut que una cabra a un gat. El sastre no sembla tan malvat. A més, la família ha dit que la tractava com una reina. Què estàs fent aquí? Qui ets tu? Per què estàs protegint la Pamina? Només n'hi ha forma de saber-ho. Aquest home és el príncep Tamino. Ha vingut a rescatar a la princesa. Per què hauria de rescatar-la? Ell és el príncep més valent que he conegut mai i el meu futur espòs. Encantat de conèixer-lo, senyor Sarastre. La reina va venir, em va demanar ajuda i em va oferir quedar-me amb ella si ho aconseguia. Jo mateix podria casar-me si tot desitjava. No m'agrada gens que la gran nit formi part d'aquesta història. Soldats, aneu a cridar els avis i acompanyeu a la princesa. Tindrà que esperar fins que comenci les 3 proves. Sí, senyor. Quines proves? Les 3 proves d'amor indestructible! Senyor Sarrastro, ens ha demanat la nostra presència? Senyors, una comina ha estat destinada a casar-se amb aquest heroi jove. Però crec que serà necessari que passi les 3 proves. Els seus desitjos seran els del senyor. Quines proves? El príncep Tamino haurà de demostrar el seu amor si vol casar-se amb la princesa Pamina. Haureu de passar 3 proves. Perfecte, estic més que preparat. Podem començar ja. Quieto, para arriba. Haureu? Jo fins aquí he arribat. He rescatat de la princesa Pamina. He salvat en aquest d'una mort segura. Jo no entenc per què he de passar aquestes proves. Tens raó, Pamina, si vols pot marxar a casa. Ja no sé prou per jo. Gràcies. No creguis que te'n fora aquestes proves. No, ni no. Jo soc supervalent. L'únic que no sóc jo el qui s'ha de casar amb la Pamina. Tens raó. Si vols, pots marxar. Gràcies. Bueno, si el senyor Sarastre tingués una papagena per a mi, ho pensaria. Nosaltres tenim una papagena esperant per tu. Però, si tu allà al Tamino, has superat les 3 proves. No, que s'ho mereix. Vinga, va. Pues podem començar. Per suposat, la primera prova és la següent. No podreu dirigir la paraula a cap dona al llarg de tot un dia. No importa qui sigui, i si ets jove i hermosa i us riu la boca. Per articular una paraula, no passaràs a prova. Que disfruteu el menjar. Alerta, la prova ja ha començat. Adéu! Pensaven que estaria rescatant de la princesa. No, que els rescatadors posant-se les lletres. Què passa, que no tenim ningú que hem mal educat?
Ah, no puedo cerrar. Tal vegada obrireu la boca si regalem una mica de xocolata. Supos que ara tindrem més ganes de xerrar amb nosaltres, no? Que maleducats. Ja xerrareu quan arribi la reina. Que maleducats que sou, al·lots. No perdrem ni un segon més amb vosaltres. Has escoltat? Han dit que la reina de la nit està al camí. Però que en cap il·lusió de veure-la. Estarà furiosa? No estic fent el que ens va demanar. Bueno, me quedo mal vivat. Només faltaria que tan bona. Ara ho començo a entendre tot. Les tres dames intentaven que en Papageno i en Tamino xerressin amb elles. No volien que passessin la primera prova. La reina del Rin. El filastro ha cercat la família per protegir-la de la seva pròpia mare. Una consulta de com estic nerviós. Han dit que la reina de la nit està al camí. Hola, Pamina. Mare, què fas aquí? Com que fas aquí? He vingut a rescatar-te? A rescatar-me? No passis pena. El meu estatus està tancat a una torre. Va ser ell el que em va raptar aquell dia. No sé si malament que està per Monostatos? Qui és el Monostatos? De què estàs xerrant? Per sort van arribar a Papageno i Camino. Serà segur que aquest tram de les fotos de la tanca a una torre i va prometre casar-nos. Encara no ho crec. Sarastro, no deixaré que el teu pare surti entre nosaltres, Pamina. Com? Has dit el meu pare? Ja m'està cridant. Creu al meu cor, totes creuen al meu voltant. Depèn de tu, Sarastro al fill, Sarastro al fill, les dents de matar, no cal somiar, no ho fas, atraparies. Ja no tindràs mare,
personal més poderosa de l'univers, vull dir que la Pamina no se'm passi pel cap, matar el sastre. Camino, amor meu, digue'm que el que diu la meva mare és veritat, digue'm que m'estima. No! Recorda que no podem xerrar. Sí, tranquil. Per què no m'ho dius? Digue-m'ho! La meva mare tenia raó. Tranquil, tot s'arreglarà. Encara m'ha fet mal? A lo millor, si m'avisessis el teu carinyo, et podria ratllar. Vinga, va, però alerta, que és molt difícil. Enhorabona, Camilo. Enhorabona, heu passat la primera prova. Heu aconseguit passar tot un dia sense xerrar a cap dona. Sí? Però ara sí que anem cap. La Pamina pensa que en Camilo l'oro. No crec que vulguin tornar a mirar-me a la cara. I jo em retiro. Ui, la papadera i avui. Tenim molt bones notícies per a tots dos. La primera és per a tu, Papagino. No hauràs de passar ni una prova més. A més, estàs tan borratxo que no ho aconseguiries. Vaig donar una volta a veure si trobo més vi. I la meva quina és? La teva notícia és que no faràs les dues proves tot sol. O sigui, t'acompanyaran a Pamina. Mira, com és possible? No, en Sarrastro li acaba d'explicar tota la història. Ara ho sap tot. Camino, amor meu, ara ho sé tot. Feia cafè? Si voleu
teva papagena. Crec que us heu equivocat. Recorda el que et van dir. Si en Camino aconsegueix passar les 3 proves, tindrem una papagena per a tu. Però, si vols, en Camino, en Sarrastro, us podria casar avui mateix. Era la papagena que m'esperava. Mira que serà un rei superpoder. Ja veu més hermosa. Em desperta tots els sentits. Tu sí que em despertes tots els sentits guaperes. Dale, Candela! Senyor Sarastro, el papagall i la papagena estan preparats. Senyor Sarastro, en Camino i na Pamina estan preparats. És un gran honor per a jo formar part d'aquest gran dia, on l'amor ha triomfat i unit aquestes 4 persones meravelloses. Seria un perfecte illot després de tota aquesta sagrada cosa i de tot el que heu patit per rescatar la meva Papagena, un de bona vegada, no t'enrotlles. Sí, ho prometo. Pel poder que em transmet el Déu del Sol i us declaro unir-se al matrimoni. Podria dir una altra cosa, no? Ha arribat el moment més especial possible.
Thank you.